La veu és un dels trets més potents a l'hora de comunicar. Un conjunt de símbols, tons, significats i matisos concentrats en expressar una sola cosa: la seva essència. La comunicació és unió i la unió d'identitat d'un poble, d'un territori, d'una nació. Les nacions creixen, els pobles també, i es converteixen en ciutats, metròpolis. Els carrers i els seus racons murmuren un so, un so que augmenta fent-se escoltar en boca de tots. La veu d'una ciutat, la veu d'una forma de viure, una forma d'ésser, d'un lloc comú. Això és la veu de Barcelona. Em dic Albert Ramon Casellas i aquest és el meu signe. Treballo com a coordinador de la web visual, que és una web de notícies per sords. Jo vaig néixer sord i ara tinc 44 anys. Hola, soc Seiko, soc de Guinea Conakry, tinc 26 anys. Fa 10 anys que visc aquí a Barcelona i treballo de cambrer. Quan llegué a Prat i tal, que no sabia ni llamar. I jo cogia el telèfon i veia l'altre. I jo, ¿ahora qué? ¿Qué hago? Cojo así. Lo hacía así disimuladamente para que no notaran que soy un campesino. Parlar per parlar, amb Raquel Atúria. Hola, què tal? Molt bona nit. Ahir al programa parlàvem amb la Maria de Barcelona, és una dona invident. La pitjor solitud que hi ha és estar sol acompanyat. I això és el pitjor que et pot passar. Tenir companyia al costat, agafant-te la mà i estar i sentir-te sol. Hola, em dic Raquel, tinc 34 anys, treballo fa 4 a la cadena SER, al Parlar per parlar, i m'agrada molt parlar. Massa, potser, però també m'agrada molt escoltar. La situació de donar-se compte d'aquest diferent, d'aquest sort, depèn molt de l'entorn que tinguis. Si tens un entorn oient, doncs te n'adones ràpid. La meva família sempre ha estat sorda. Jo anava a un col·legi per sords, bé, la veritat és que sempre he estat envoltat de sords. No em sento tan a gust amb les persones oients, em sento una mica incomunicat. Molt bé. El secret està en això, no? Crear aquest ambient de confidència i de llibertat en què tu saps que l'altre t'escolta i no et jutja. Hosti, sentir que pots expressar-te sense por que et diguin «estàs haciendo mal?». Tots hauríem de tenir aquesta possibilitat de fer-ho, i no tothom té l'entorn adequat, no? Yo estaba ahí, yo crecí con mis abuelos maternos. Mi abuelo era agricultor, mi abuela vendía bananas y cosas así. Y de ahí vivíamos, sobrevivíamos, porque vivir no era vivir, era sobrevivir. Es preocupante, es una crisis financiera muy fuerte, como nunca lo hubo en este país. Y sobre todo a las clases obreras no se les escucha nada y se les está masacrando. Yo voy a tener una feina que me permeti arribar a final de mes. I ara no és el cas. Bé, hi ha moltes veus a Catalunya, arreu de l'Estat i arreu del món,
que s'aixequen contra aquesta situació d'un món que no ens agrada. Que és una crisi econòmica global, que a més és específica també de l'estat espanyol, perquè s'ha estirat més el braç que la màniga, s'ha gastat més del que es podia gastar. Estem en un moment perdut perquè no sabem com acabarà l'Europa, per lo que qui nos manarà a nivell econòmic? De qui dependrem? D'aquí 5 anys, de Madrid o de Brussel·les? No crec que hi hagi cap prejudici o discriminació. Jo crec que la comunitat oient realment no coneix a la comunitat sorda. Falta una mica d'informació perquè els oients se n'adonin realment de com som. Els sords tenim una discapacitat invisible. Jo vaig caminant pel carrer i ningú sap que sóc sord. Moltes vegades faig rutes per Barcelona, amb grups de persones sordes que m'han anat demanant, i els hi faig de guia turístic pel barri gòtic i per Ciutat Vella. Yo vengo de una familia muy pobre. Mi madre y mi padre no se casaron. Entonces a mí me tuvieron así como ellos dicen de un bastardo. Y eso fue muy duro para mí, bueno, para mi abuela, porque si no estás casado y tenéis un hijo y eso está mal visto, entonces o tendrías que abortar o tienes que irte del pueblo. La nit té un ritme propi, és diferent, perquè té aquest ambient de, això, de misteri, com de màgia, com... no ho sé. Sí, té encant. Té encant. Tens una connexió amb l'oient que potser durant el dia no es genera. I became addicted to Barcelona, it's more honest. Yo vivo en Barcelona, yo soy estudiamos. Sama ya lupir, maya música necesita. Lo que más odio de Barcelona son las discotecas. Según qué discotecas, ya ven que eres negro, o latino, o moro, o sea, árabe. Interessant que ha d'entrar, no? Yo quiero un chupito. Me he encontrado buscando un taxi que he tenido que entrar en un bar de estos, estoy hablando de la 1 de la mañana, para ir a los lavabos, cosa muy humana. Ahí ves que están abarrotados de gente, y dice, claro, es un mundo que yo no me entero, claro, abarrotados de gente, todos tomando copas, y me alegro desde el punto de vista económico, desde el punto de vista de ética, pues no lo sé, es claro, esto, claro, solo dejo a Dios que juzgue. Tenir immigrants és de collon, és de conya, perquè el que fa és posar una ciutat en relació amb el món. Jo llevava una maletita, un saco, i tenia algunes ropes d'ahí i tal. I un diccionari de francès. Quan vine, me fui a un sitio así para ayudas a inmigrantes. Me dijeron, es que tú no tienes estudios, no tienes... La única cosa que puedes hacer es trabajar de camarero y entonces te vamos a hacer un currículo. Podemos que hacer trabajado de fregaplato, de camarero en un bar, esto. Paco Noy ha establecido que el catalán y castellano en Cataluña podían convivir tranquilamente en una misma mesa, quiere decir, cada uno hablando su lengua y entendiéndose mutuamente, al igual que en Ucrania, el ruso y el ucraniano. Mi madre...
madre és vallisoletana, els meus avis també ho eren, el meu pare és català del Poble Sec, veí del Serrat, i en una conversa normal a taula, a casa, podem passar perfectament del castellano al català sense cap tipus de problema, perquè habitualment ja no ens expressem així. Veus com ara. Quan vaig notar que faltava algun tipus d'adaptació a la televisió va ser quan va néixer Webvisual, pel simple motiu d'intentar difondre les notícies dins la comunitat sorda. Nosaltres ja no podíem esperar més. Arriba un punt que, si no fan les coses per tu, has de prendre la iniciativa. Realment teníem una necessitat molt gran. Para empezar, me da la impresión de que no son escuchadas las voces de los de abajo por las autoridades de todas clases. Y a veces diría que sonriuen de los otros veus. S'estan descuidant potser de la gent del voltant, que potser no... Dels habitants de Barcelona. Que no té... Sí, fan molta imatge, es fa molta imatge de que la galeria, que els turistes estiguin molt còmodes. Son mundos en donde los que mandan son las empresas y no la gente. Jo crec que no s'estan fent escoltar les veus del poble, precisament, no? A mi la paraula pueblo, la paraula poble, em porta masses connotacions demagògiques. Darrere apel·lar al poble s'han fet autèntiques barbaritats a la història de la humanitat. A mi m'agrada més parlar de persones concretes que formen el conjunt de la societat amb unes contradiccions entre elles que són les que hem d'intentar solucionar i pal·liar en els seus efectes. Lo que teníamos que hacer es comer lo justo para poder desayunar arroz, comer arroz, por la noche comer un poco y así era nuestra vida. Por eso me encanta arroz. Y éramos felices, no teníamos nada, pero éramos felices. A vegades sí que et sents part d'algú important, perquè estàs afavorint, no?, el fet que algú pugui treure el que porta a dins. Quan acaben de parlar diuen, t'agraeixo que m'hagis deixat parlar perquè ja em trobo molt millor. Ets un altaveu i dones força a les demandes o a les peticions o a les necessitats dels altres. Jo, Barna me enseñó a ser alguien, a trazar mi línea recta, lento y firme, sin skinny cap, sin aliens, a rechazar plantillas, la pasión por un hobby, a superar mi marca al sprint si venían los Paitobi. Corre, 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 a respaldar siempre lo que hablas y mantenerlo firme como estatuas en las ramblas. Que la experiencia se demuestra tras el bla bla y que en su ajedrez si ganas no si empatas es cuando haces tablas. Por eso lanzo flechas con mi arco del triunfo. Es por eso que mi familia es sagrada. Por eso celebramos como un gol mis parrafadas en el camp N-O-U-L-T desde las gradas. Ahora soy color y magia como fuentes en Montjuic, este aroma de Marley con Airwick. Para pararme te hará falta un Audi, porque con el Trambash no hay suficiente para este Gaudí. M'agrada molt l'àmbit polític, poder debatir, discutir... Soc vicepresident de la Federació de Persones Sordes de Catalunya i també soc president de l'Associació de Sords Cerecusor. És una feina molt dura. Crec que les persones sordes tenim dret a viure en igualtat de condicions, normalitzades. El meu treball com a vicepresident ajuda això i lo de la web visual és la part d'oci, de desconnexió, perquè és la meva vocació. Hay meses que mando 200, 250, esa es la comida de mi abuela, con unos tíos y primos que viven con él, casi 8 personas, y un mes. Desde que llegaba aquí, siempre me envío, y hasta hoy seguiré siendo, bueno, hasta que me muera. Estem en un moment d'un canvi molt potent, social, evident, econòmic, també, però penso que també de consciència. Estàvem vivint una crisi de valors, que és una denúncia feta molt abans de la crisi econòmica, no? L'esperit combatiu jo crec que s'acaba a començament del segle XX i es va estovant perquè el que abans, per dir-ho així, els catalans projectaven d'una forma, per dir-ho així, violenta, ho passen a projectar d'una forma més pràctica, econòmica, i llavors es crea la burgesia catalana i es crea el que se'n diu el sentit pràctic català,
que és una sublimació del seu esperit aquest combatiu que tu dius, no? Pero las quejas del pueblo catalán a veces son más reivindicatorias, ¿verdad?, de derrotas y no de victorias, ¿verdad? Tío, si no tienes valor y coraje, no vas a ir a ningún sitio. ¡Educación sanitaria! Els que governen només escolten les veus d'ells mateixos, dels privilegiats que tenen al seu costat i dels grans poders fàctics, començant pels poders financers, però també doncs, per part dels poders de les multinacionals, per part dels poders mediàtics, fins i tot per part dels poders militars, que són els que estableixen un ordre determinat. I aquestes són les veus que escolten els que governen. La crisi no té guanyadors, avui per avui tots són perdedors. És evident que no és el mateix, no són les mateixes les conseqüències de la crisi amb una persona que es queda sense feina que una altra que encara treballa. Però és evident que existeix una crisi, a més de la crisi econòmica, de la crisi financera, que existeix una crisi psicològica que afecta a tothom. Pretenen posar en relleu que el sistema doncs, no és perfecte. I és veritat, el sistema no és perfecte, però és que fins ara no se n'ha inventat cap de millor. Sempre pot sortir un demagog d'aquests tronats que diguen els que en surten beneficiats són els especuladors. Això és una xorrada. En el món en què vivim, l'especulació forma part de la vida econòmica, perquè la gent treballa per guanyar-se la vida i el comerciant compra unes coses per vendre's a més cares. La crisi ha aguditzat les contradiccions de drets en el camp, especialment de les polítiques socials. S'han pres decisions polítiques d'acabar o disminuir polítiques públiques que eren necessàries per a la inclusió i això ha provocat la indefensió o autèntiques lesions de drets. Els oients potser no es fixen tant en els detalls, perquè quan van escoltant no presten atenció a tots els detalls, els moviments, les cares... Els polítics, al igual que la resta de la societat oient, no entenen les nostres necessitats. Ells prioritzen que nosaltres treballem més per comunicar-nos, però no busquen realment el fons de la qüestió. Falta una mica de comprensió. La lengua es el mayor tesoro de la cultura y al mismo tiempo la más sensible y reconocible de las señas de identidad. Esta es la cita. Keita es una gran familia del Imperio Mandinga. Eran los reyes de África Occidental. Y yo tenía mucho recuerdo de ese Keita. A mí me trataban súper bien, pero muchas veces el hecho de que tú eres inmigrante no puedes defenderte porque saben que no puedes defenderte, no tienes defensa. Aquí a Barcelona hi ha allò que diuen una ciutat molt cosmopolita, molt de mestissatge, tot el tema del racisme també està molt arrelat. I ara amb la crisi s'aguditza tot això. I crec que en la igualtat entre persones. Igualtat amb respecte a la diferència, eh? Vull dir, no és que tots som, no som iguals, evidentment, i aquí està la nostra riquesa, però sí que hauríem de tenir els mateixos drets i els mateixos deures, penso, i tots hauríem de ser jutjats de la mateixa manera, i no ho som. La Rama del Raval és un magnífic lloc de convivència. És un espectacle social considerable. En allà, gent que prové de pràcticament els 5 continents estan, avui per avui encara i per sort, amb una relació cordial, amb una manera de conviure que és eficaç i que per mi em demostra una mica com hauria de ser aquesta societat mundial a la que tots aspirem. Somos una parte de esta sociedad. Ya, somos una parte que tiene su historia y tiene su geografía. Normalización entera del Islam en la comunidad catalana. Es nuestra visión. Todos los pueblos, todas las naciones, cuando acogen bien a la persona que viene en su tierra, ya esta persona es de ellos. Jo veig que hi ha dos mons. Jo participo dels dos, l'oient i el sord. Visc al món oient, però després també tinc el meu món sord, on tinc la meva intimitat, on tinc la meva cultura.
La cultura sorda i la cultura oient són diferents. Si ells em respecten a mi, jo els respecto a ells. El respecte és mutu. A veure, hi ha hagut un procés d'erosió del català claríssim, no? I posaré un exemple, però això té a veure amb la política, insisteixo. És que això no té a veure amb l'immigració. Això és, la demagògia és voler fer creure que el problema és l'immigració. No, el problema no és l'immigració, el problema és la política. Com que els catalans que venien, que jo les hablava en català, se pensava que no hablava en català, que soy africano, pobrecito. Yo también soy de aquí, o sea, aunque no haya nacido aquí. Yo soy de aquí porque trabajo aquí, vivo aquí, hago todo aquí. Todos los emigrantes que llegaban a Cataluña se hacían del Barça y eso era como un carnet para viajar por la sociedad civil catalana sin que nadie te pidiera ninguna explicación. Por eso creció esta leyenda de Más que un club. Cuando voy ahora a Extremadura y me junto allí con ellos y serían hablar y hablar más de aquí, digo, no, eso es mentira, eso es lo que están difundiendo otros para que vayáis en contra de Cataluña. Cataluña no es eso. Cataluña hay gente tan buena como aquí o mejor. Evidentment, per mi és català qui viu i treballa a Catalunya. El fet d'intentar escoltar sense jutjar ja és un aprenentatge personal brutal. Serveixen per saber posar distància i també per protegir-te. Perquè aquí són moltes emocions les que es mouen. Històries molt dures i te les emportes i és inevitable. Hi ha nits que arribes a casa i... Podemos concertar otra reunión y entonces necesitaría reservar intérprete. Sería el 5 de junio a las 10 de la mañana, allí en la Diputación de Barcelona. ¿Habría intérprete? ¿Habría disponibilidad? Fer desaparèixer aquestes barreres comunicatives per la comunicació total implica molta feina. Avisa el metge que et canvi la visita perquè no hi ha intèrpret, que l'intèrpret també li vagi bé un altre dia, ho canviem. Una persona oient diu, avui tinc visita al metge i va i punt. Y lo que mejore muchas veces, incluso hemos llegado a cambiar nuestro hablar, no hablar en catalán ni en castellano, venimos, nos hacemos pasar por ocultando nuestra identidad, nos hacemos pasar por francés, para que nos dejen entrar. Oh, oui, salut, ¿cómo se va? ¿Se conviene la Afri? No lo entiende, pero no veas cómo eso me duele. Els catalans transitem en un món marcat per una identitat i pel desig que se'ns reconegui aquesta identitat. O sea, esa diferenciación permanente por no ser como el vecino te hace tener una personalidad que no es ficticia, que incluso puede hasta ser genética. Y a mí me parece que el catalán tiene eso, tiene esa necesidad de diferenciarse permanentemente. Sí, parlar una altra llengua és enriquidor. Per què m'ha de venir a mi dir ningú que no puc parlar català o que parli menys català o que... Penso que estem per sobre d'aquestes coses, però sí que quan se'ns toca el que és nostre, ens surt aquesta tendència més radical. I els hi costa molt parlar català perquè tothom parla castellà. Llavors, si això dura molts anys, la comoditat de que tothom t'entén en castellà farà que al final la llengua catalana cada cop al carrer es parli menys i quedi en desús, no? Sobretot lo que admiro és la lucha per la identitat i per la llengua, per el català. Jo crec que Catalunya és que és un país diferent. És una altra cultura, és diferent, és pròpia. En resum, Catalunya i Espanya són diferents. La llengua de signes catalana és el meu orgull i la meva història.
Barça, com s'ha dit moltes vegades, sempre es diu que és més que un club, és el club representatiu de Catalunya, no? És la selecció nacional de Catalunya. Quan parles de Barcelona, parles de Catalunya. Quan parles de Catalunya, potser hi ha moments que coneixen més el president del Barcelona que no el president de la Generalitat, molts cops, no? I això et dona la magnitud del Barcelona. Hay que reconocer que el Barça se hizo dueño de una bandera, se hizo con el nombre de un país como es Catalunya. Cada partit amb el Barça era una internacionalitat i l'himne del Barça em posava la pell de gallina sempre que sortia al camp, no? El Barça històricament sempre ha estat vinculat als drets i llibertats de Catalunya, sempre. El Barça és capaç d'aplaudir una jugada que no acaba en gol, o sea, és com moltes vegades se ha comparado al Liceo, ¿no? Que es la gente toma butaca, mira y si le gusta aplaude y si no le gusta no dice nada. El Barça es el silencio. Estaba todo el mundo muy callado. Es lo que me falla de es el que em falla del Camp Nou, que no hi ha, li falta canya. Guardiola està aconseguint, bueno, ha aconseguit que cada cop el Barça animi més, no? Resulta que el entrenador del Barça, llamado Pep Guardiola, es en este momento casi tan importante como el presidente de la Generalitat. Volvemos a la carga simbólica que representa el Barça. Ese espacio de libertad que era el Camp Nou, donde se podría hablar catalán en las tribunas, en una ciudad donde no se podía hablar catalán de manera generalizada. Pasó todo lo que tiene que pasar en una buena peli. En este momento estamos llegando al final de esa película, porque es cuando se va a guardar. En el Barça, doncs, realment vam aconseguir fites molt, molt importants esportives que sempre tenien una traducció d'orgull en el terreny de la nostra cultura, de la nostra, doncs, identitat. Barcelona siempre, siempre ha sido una punta de lanza de gente creativa e innovadora, ¿no? Y es la mezcla de la tradición, la cultura, modernismo y la innovación y mirar hacia el futuro. Yo creo que esto es la voz potente de esta ciudad. La imatge institucional que es vol donar a Barcelona arreu del món és una cosa, però de cara a la galeria, no? No és com el que realment està passant, no? La ciutat s'està convertint, que si les zones verdes, que si els impostos, que si ara volen cobrar-nos per circular pel centre, que si, bueno, totes aquestes propostes que s'estan fent, estan convertint la ciutat, que era un lloc acollidor i amb una ciutat pels que venen de fora, de turisme o el que sigui, no pels que som nascuts aquí. Ja tenim per un costat un sentiment molt patriòtic, molt de país, però a vegades venen 8 milions i mig de turistes a Barcelona. El primer moment es feia una cosa molt important, que era discutir, i fer allò, com podríem dir, pedagogia política, el qual estava molt bé. Però ara, a més, això s'ha completat. I ara s'ha completat amb gent que actua directament cap a algunes realitats concretes. La immensa majoria són gent que es manifesta en protesta de coses que creuen legítimes de protestar, però sempre n'hi ha 3 o 4, doncs, que ultrapassen aquest sentiment de protesta i cometen accions, doncs, com el darrer dia, doncs, vandàliques, de trencar els vidres, d'encendre una foguera. No hi ha mal que 100 anys duri. Per supòsit que hi ha un llum al final del túnel, el problema és que el túnel serà molt llarg. Con los años Barcelona se ha ido transformando en otra cosa, no ha dejado de ser hermosa, pero aquella adolescente ignorante de su belleza, hoy en día es una top model que trabaja para la mejor agencia y que cobra muy caro porque le tomen una fotografía. Moltes vegades el retorn que s'ha tingut, no, de, pues, per la gent, no, de, no, no ha sigut, pues, el tracte de respecte, sinó que al revés, ha sigut com, mira, són diferents, mira els independentistes, mira los raros, no? I això potser ha fet que la gent tingués una visió incompresa de la realitat de Catalunya. No? Me siento catalán y me siento catalanista también. No fanático, pero ojalá que Cataluña algún día tenga su independencia. Ojalá. Els típics catalans estimem molt la nostra llengua, molt,
la nostra terra i la nostra cultura, tot el que és el folclore català, doncs des dels castellers fins a... I ens dol molt que no se'ns entengui, no se'ns respecti. I això el que fa, penso que és generar distància, vull dir, i generar també radicalismes. Són tres paraules, no?, que van lligades amb el... amb el moment que viu Catalunya i que històricament sempre, a través del segle, ha viscut Catalunya. Voluntat de ser. Voluntat de ser. Ens has parlat d'aquest episodi de... Els oients tot és més fàcil. Els oients van muntats al l'AVE i nosaltres en un tren de vapor. El hogar se define por eso, ¿no? Se define porque es una red de muchos lugares que para ti son importantes, mientras que en el extranjero solo hay unos pocos lugares que para ti son familiares, ¿no? La extensión de lo familiar a toda la trama urbana sería un poco para mí la definición de hogar. Justo cuando la oruga pensó que se acababa el mundo, se convirtió en mariposa. No vull repetir els mateixos errors, vull volar. Vine porque ha sido mi destino, si no estaría hoy en dinero. Y aún no es que me arrepiento, pero digo, si me hubiera quedado en dinero, podría haber hecho lo que hubiera querido.